Bona tarda. Se'm sent bé? Sí. Molt bé. Mireu, jo sóc la Carolina Recio, que sóc consellera del districte de Nou Barris, que tinc adscrites diverses coses, entre d'altres sóc la consellera de Feminisme, també de Drets Socials i també sóc la portaveu del govern d'aquest districte. Jo només faré la presentació més institucional perquè les protagonistes són elles i unes grans protagonistes. En algunes les conec de fa molt de temps i sort que en aquest districte hem tingut dones tan lluitadores com les que tenim avui aquí assegudes. Bé, aquesta és la segona sessió de debat que fem en el cicle de Dones en Moviment. Sabeu que és un cicle que lidera el Comissionat de Memòria Històrica de l'Ajuntament de Barcelona per commemorar els 40 anys de les primeres jornades de la dona aquí a Barcelona i que s'està fent un cicle a tots els districtes, que a més ha anat passant i s'han fet diferents activitats a diferents districtes de Barcelona. El mes de maig l'hem tingut aquí a Nou Barris. Vam començar la primera sessió el 9 de maig a l'Ateneu Popular de Nou Barris, que a més ho vam fer coincidir amb els seus 40 anys com a Ateneu Popular i per tant també va ser una bonica coincidència, no? Parlar de les dones com han fet els barris. En aquell dia la sessió era sobre com les lluites veïnals han fet els barris i com les dones han tingut un paper protagonista, de vegades invisible, però indispensable per conèixer els barris com els que som avui, com s'han anat assolint drets. La setmana passada es va fer a la biblioteca de la zona nord, es va passar una pel·lícula i avui tornem a tenir una gran sessió, una taula oberta que moderarà la Montse Benito aquí a Can Basté. I la setmana, aprofito ja, i el dimarts vinent tanquem el cicle a la Masia de la Guinaueta amb una sessió de documental, per tant que també hi esteu totes convidades. Bé, jo he dit que diria molt poques coses. Sí que voldria agrair a tots els equipaments del districte que s'han implicat, no?, i ens han acollit també en aquest cicle que jo crec que recupera la memòria de les dones, de les seves lluites, pel fet de ser dones i de la lluita feminista, però també com han contribuït a que aquesta ciutat sigui una bona ciutat per viure, una ciutat on s'hi viu millor, no? I que a vegades aquestes han quedat molt silenciades i molt invisibles. I aquí podem fer aquests actes des de la proximitat, des de la confiança, des d'espais de reconeixement mutu, contribuïm a que el saber de les dones d'aquesta ciutat es posi en valor i, per tant, contribueixi a seguir construint i a seguir liderant aquestes lluites i a reconèixer que les dones són, a més, constructores de dret de ciutat. Penso que aquest cicle ens ajuda molt a pensar sobre això. Per tant, molt agraïda a tothom que ens ha ajudat a que aquest cicle aquí a Nou Barris estigui tenint relatiu èxit, perquè tenim sessions amb 30 o 40 persones que hi participen i per tant penso que és un èxit. I dir que no és només un èxit de l'Ajuntament, aquí tenim una sectorial de feminismes que el setembre de l'any passat va decidir coralment, per tant amb les entitats feministes de dones del districte, el propi districte i dones que venen a títol individual, vam decidir les temàtiques de les dues sessions de debat perquè pensàvem que ens anaven molt bé per enmarcar i recuperar la nostra pròpia història. Per tant, per mi això és el que li dona la força aquí a Nou Barris en aquest cicle, que és una proposta que ve d'un comissionat de memòria històrica que ens recupera la història, però que a més ens l'hem fet nostra a Nou Barris amb la participació de tots plegats. Per tant, espero, jo passo el micro, agrair-vos que estigueu avui aquí, les que sou de Nou Barris és casa vostra, les que no també, perquè us acollim i us donem la benvinguda, i gràcies per participar, per ser-hi i per continuar sent-hi. Hola, bona tarda. Bé, soc la Montse Benito i una mica doncs, dinamitzaré aquesta taula rodona que pretén ser més que no només una taula rodona, sinó que pugui ser un diàleg entre totes les que esteu aquí i les companyes que hem convidat per participar. Jo també agrair l'acollida que ens han fet a Can Basté, a posar de rellevància doncs, la coordinació i la implicació del districte, perquè sí que és cert que ja porten uns quants mesos fent aquest tipus d'activitats
i potser algunes descoordinacions doncs, han fet que no hagi estat molt l'assistència. Dir-vos que estem en aquest format de taula i públic perquè això es gravarà i per qüestions tècniques ens han demanat el company que està fent la gravació si ens podíem posar en aquest format, que no és el que més ens agrada perquè pensem que és una cosa en la que podem participar totes. Dit això, jo penso que té un valor simbòlic que avui estem aquí al Centre Cívic de Can Basté perquè és un espai on des de fa molt de temps han hagut treball de lluita feminista i m'agradaria una mica retre un petit homenatge a la vocalia de dones de l'Associació de Veïns de Turó de la Peira a Vilapiscina, que des de fa molt de temps amb les que he compartit doncs, lluita i també vides, no? Dones infatigables com la Pilar Espunya, que ja fa molt de temps que ens va deixar, la Joaquina, la Juliana, veig el sector jove dels seus inicis, la Rosa, que també està avui aquí, i bueno, tenia per casa un petit fulletó amb aquest símbol, que era una mica la imatge del 900 i que era la seva imatge. I per tant, no sé si hi ha alguna dona de la vocalia de dones del Turó, però estic molt contenta de que això s'hagi pogut fer aquí, a Can Basté. També hi ha un altre grup, que és el d'Acció contra la Violència, amb el que no he tingut tant de tracte, però sí que volia fer aquest esment a aquesta lluita feminista de les dones de la vocalia del Turó, que van lluitar pels drets de les dones del barri, però que també han suposat un llegat important pel moviment feminista. Aquest projecte de moviment Dones de Barcelona de 1975-2016 penso que és una bona, ha estat una bona idea, ha estat dirigida per la professora Cristina Borderías i jo també vull agrair molt especialment amb ella no només la feina que ha fet i les aportacions de continguts, sinó perquè des d'una persona que està a l'acadèmia ha tingut una relació molt directa amb totes les dones que hem participat en aquest projecte i això sempre és d'agrair. Com us deia, doncs, l'objectiu d'aquestes taules rodones és generar un espai públic de reflexió col·lectiva i construcció de la memòria entorn al que va significar les mobilitzacions de milers de dones per la millora de la vida dels barris i la ciutat. Però també crec que és un esforç per visibilitzar, socialitzar i reconèixer les aportacions de les feministes en la construcció d'unes relacions socials més democràtiques, justes i equitatives. Crec que es fa justícia al reconeixement de les dones com subjecte polític dels processos de transformació socials dels darrers 40 anys. Avui parlarem del tema del nostre cos, les nostres vides i altres temàtiques que s'han tractat en altres barris o en altres districtes i fins i tot aquí, té a veure amb la dicotomia, o sigui, allò que és personal és polític, les dones canvien els barris i la ciutat, el dret a viure sense por, el dret a una vida digna, drets de les dones, drets humans i justícia social, i avui l'enfocament estaria en el tema del nostre cos i les nostres vides. Per tant, veieu una mica l'especificitat de cada una de les xerrades que s'han fet fins ara, que no vol dir que hi hagi una interrelació entre totes les temàtiques, no? Jo faré una petita introducció i de seguida doncs, presentaré a les companyes que comparteixen amb mi la taula. Els moviments feministes al llarg de la seva existència han fet esforços, tant teòrics com pràctics, per deconstruir els sistemes d'opressió patriarcals. La cosificació del cos de les dones o la seva projecció com a objecte sexual doncs han sigut una manifestació d'aquestes opressions patriarcals. Amb les reivindicacions plantejades per les feministes i el moviment feminista del dret al propi cos i de la llibertat sexual, les feministes han volgut trencar amb el vincle ineludible i indissoluble que la societat vol establir entre plaer i reproducció.
Hem qüestionat discursos que s'han fet sobre sexualitat, maternitat, salut, models d'atenció sanitària. Hem treballat per la necessitat d'explorar desitjos i pràctiques sexuals per ser més lliures i felices. Bé, ara crec que sobre tots aquests temes ens podran parlar àmpliament les companyes. La Marcela Güell, a la meva dreta, participa en el moviment feminista des de 1975 i de forma molt activa fins al 1984 en el grup d'AIA, Informació sobre anticonceptius, sexualitat i avortament. També ha lluitat en defensa del sistema sanitari públic i el 1999 es va integrar en la Marxa Mundial de Dones fins al 2003 i ha participat en els moviments d'antiglobalització amb participació en fòrums socials europeus i mundials. Des de 1996 és a la Comissió de Defensa de la Sanitat Pública de la Federació d'Associacions de Veïns de Barcelona. I la Rosa Maria Almirall Oliver, doctora en obstetrícia i ginecologia i màster en sexualitat humana per la Universitat de Barcelona. És una activista feminista que del 1975 i 1985 va cofundar i treballar el grup d'AIA. O sigui, han coincidit les dues companyes amb situacions i perspectives diferents en la mateixa taula rodona, no? Dones per l'autoconeixement i l'anticoncepció. En 1979 va ser una de les participants de la comissió negociadora amb l'Ajuntament de Barcelona per l'apertura del primer centre del Centre de Planificació Familiar de la ciutat. Actualment, directora de Serveis d'Atenció a la Salut Sexual i Reproductiva de l'Institut Català de la Salut, l'ICS, des de l'any 1996, fundadora del Servei Trànsit, promoció de la salut de les persones trans de l'ICS. Penso que tenen trajectòries, un origen comú, però penso que pot complementar-se molt per les trajectòries que les dues han tingut. Llavors, com us he comentat, voldríem fer, si és possible, un diàleg i intentarem fer com espais diferents en els que, si voleu, podeu participar-hi. Llavors, havíem pensat en un primer moment a parlar una mica, per una banda, de context social, d'idees, doncs, que van ser un antecedent de les lluites dels feminismes de l'any 76, que en aquest cas començarà la Marcela, però la Maria Rosa Almirall potser des d'un punt de vista també personal ens explicarà com van ser aquests primers inicis. I després, doncs, si alguna de vosaltres vol prendre la paraula, ho dieu. Bueno, com ha dit la Montse, doncs haguéssim preferit estar baix i fer una cosa més, no?, que hi hagués un diàleg, no?, però que, com que es grava la xerrada, doncs que és millor que estiguem aquí dalt, però que ens podeu interrompre en qualsevol moment i preguntar el que calgui, no? Llavors jo començaré una mica pues pels inicis, no? Inicialment no era el grup d'AIA, sinó que el nom va sorgir més tard, però el grup va començar arrel de que en l'any 1975 es va la ONU, l'OMS, va declarar com a any internacional de les dones, i en aquell moment doncs es va constituir com un grup de dones que es van organitzar una mica protestant i estant en contra de que es hagués fet aquesta menció, diguéssim, i es van començar a organitzar i en aquells moments encara estàvem en ple franquisme, el Franco no es va morir fins al novembre del 75 i això era els començaments del 75 i d'una manera quasi clandestina es treballava el tema i es feien moltes reunions i hi havia una associació que era l'Associació de Dones Universitàries
que bueno, pues existia, tenia un registre, una presidenta i tal, i es va aprofitar que existia aquesta organització que estava, que era legal, una mica doncs, per crear aquest grup de dones que d'alguna forma doncs, van començar a treballar diferents temes, no? Bueno, no era diguéssim, no era un concepte com se podia entendre, doncs, potser eren els inicis de lo que seria després el moviment feminista. I jo he portat un paper més que res doncs, per veure una mica quins eren les reivindicacions en aquell moment o quines de les coses es plantejaven. Aquí un manifest que es va fer en el març del 75 i una de les reivindicacions eren canvi total de la legislació que tipifica la dona a un paper de dependència dintre de la societat, replantejament del sistema educatiu que atribueix a la dona la qualificació de ser inferior i subordinat, dret al control de natalitat, eliminació de les situacions discriminatòries dintre del camp del treball, creació dels serveis comunitaris necessaris perquè la dona fins ara injustament marginada a realitzar tasques de la casa pugui alliberar-se i aconseguir la seva realització social i professional. I des del 75 estem demanant aquests serveis. Potser algun dia els tindrem. Llavors, també doncs, hi volem fer constar que al marge de les reivindicacions elementals i l'acusació de sexista d'una societat injusta, fem nostres com persones que som totes les reivindicacions humanes i, per tant, ens adherim a les peticions d'Amnistia General per a tots els sancionats per fets que puguin tenir intencionalitat política i social i en favor de l'abolició de la pena de mort, demanats amb insistència per sectors nombrosos de la població. Vull dir que, en principi, és un moviment, així com comença com un moviment molt ampli i amb moltes reivindicacions de les que podríem no són les considerades específicament feministes o de les dones i tot aquest moviment doncs, es planteja llavors hi ha unes primeres jornades feministes el desembre del 1975 a Madrid, acabat de morir Franco i també amb una certa clandestinitat quasi, on ja doncs, es palpa i es veu doncs, un moviment que comença a sorgir important de dones arreu de l'Estat. No? Llavors aquí a Catalunya doncs, es comencen a funcionar grups i hi ha es planteja el tema de les primeres jornades feministes de Catalunya. No? Nosaltres llavors ens creem com un grup d'informació sobre anticoncepció, sexualitat i... no sé, si sí, estic enrotllant massa, me'n cortes. I dic que... llavors, bueno, la majoria de gent, algunes veníem del camp sanitari, altres no, o hi havia gent que era estudiant de medicina, però també hi havia molta gent que no venia de cap sanitari. Les que veníem del camp sanitari, tot el tema que era també anticoncepció, anatomia, femení, no en teníem ni idea perquè eren coses que ni s'ensenyaven ni existia. Per sort, doncs, l'Assumpción Villatoro, una ginecòloga, ens va donar una sèrie de classes, ens va preparar i doncs, bueno, ens vam llançar a fer xerrades per tot arreu. Llavors, les xerrades fonamentalment les fèiem a les associacions de veïnes i veïns que llavors, doncs, sobretot era perquè a les associacions es va començar a pensar en crear les vocalies de dones de les associacions que no existien. Llavors, volien crear la vocalia de dones? Ens cridaven a nosaltres. Fèiem la xerrada perquè era un tema que cridava molt a les dones del barri. Fèiem les xerrades doncs, com de 3 a 5, que era l'hora que estaven al col·le, la canalla i tal. I llavors doncs, fèiem com a un cicle de 3 o 4, anàvem 3 o 4 setmanes seguides,
i pues, explicàvem això, sexualitat, anatomia, mitjans anticonceptius i una mica doncs, explicàvem això. Bé, era com que era un tema que interessava, doncs bueno, ens vam passar molts anys donant xerrades per tot arreu, però cada setmana, dilluns, dimecres, dilluns i dimecres, sobretot, divendres i dissabtes també a vegades, i sí que a vegades hi havia, eren xerrades com a més generals, però com a conferències podríem dir, però sobretot eren aquestes xerrades per informar dels anticonceptius en petits grups, perquè potser érem 10 o 12, venien 10 o 12 dones, i això feia que aquestes dones doncs, pues, bueno, pues comencessin potser una vinculació amb l'associació i acabessin pues, formant les vocalies o grups de dones. No? Això seria doncs, el que vam fer inicialment. També parlàvem, evidentment, de l'avortament i... Bueno, pues, no sé, sí, que et deixem com... Sí. Potser no? També expliques els teus inicis. Bueno, bona tarda. A veure, aquí, com que estem bastantes de les integrants del grup, jo crec que podreu aportar, perquè la seva memòria no és la meva memòria i segurament alguna de les vostres tampoc, no? A veure, de fet, a mi, Daia, el grup aquest Dones per l'Autoconeixement i Anticoncepció, crec que bueno, em va canviar la vida, no? Llavors, bueno, jo ho explicaré molt des d'un punt de vista personal, perquè jo sóc una persona que, bueno, que tot el que són teories i paraules em semblen molt buides, i cada vegada em semblen més buides, no? I soc, bueno, em consideraria més feminista de lo concret, i de fet bueno, doncs vaig aterrar, jo llavors estava estudiant tercer de Medicina, aterro en aquest grup, que en aquell moment no era un grup feminista, i jo el recordo com a associació de planificació familiar de Barcelona, si no recordo malament. Grup no? De planning, encara no bueno, grup de planning. Jo la primera reunió la vam fer al Col·legi de Metges, jo vaig aterrar allà perquè era estudiant de Medicina, estava molt aïllada perquè venia d'un poble, no coneixia molta gent, em van dir que hi havia gent que, bueno, que parlava del tema de sexualitat, jo de sexualitat en aquell moment estava a 0-25.000, I llavors va ser el que em va motivar, jo crec que va ser això, va dir, hòstia, algun lloc on em puguin parlar una miqueta d'aquest tema i intercanviar amb altres dones tot això, no? La veritat és que, bueno, que me'n vaig entrar que feien aquestes xerrades, la primera, vaig dir, bueno, jo vull veure com ho feu, no? Vaig anar a una xerrada al Carmel, la primera que a la vocalia de dones del Carmel, a l'associació de veïns del Carmel, que jo arribo perquè algú tenia que donar una xerrada, però no es va presentar ningú. Llavors hi havia com 30 dones, no? I bueno, pues jo que anava a aprendre de sexualitat em vaig veure tenint que donar una xerrada sobre sexualitat. No? Com aquesta anècdota em podríem explicar 20.000, però això em va curtir com molt, no? De fet, m'he anat fent com molt espontània amb anar a llocs que no sé ben bé què hi faig, però que m'hi llenço i tiro, no? Jo recordo, a veure, sobretot la situació en aquell moment i el que en poc temps, que jo ja dic, no tenia cap idea del feminisme, cap teoria del feminisme, bueno, no em plantejava gaire res, com bueno, veure una mica la penúria de la vida de les dones, o sigui, feien permanències, vull dir, a part de donar xerrades, doncs hi havia, bueno, més tard vam tenir un local, en aquest local hi havia dos tardes a la setmana en la que estaves allà i venia gent bueno, a demanar consell, tant anticonceptiu, dones que potser tenien 15 fills i que volien avortar, bueno, hi havia, clar, era una situació molt... I amb aquestes dones, al principi, que eren poquetes, doncs els donàvem l'espai per xerrar i escoltar, que és el que jo sé fer més, ¿vale? Escoltar. I amb aquesta escolta te'n donaves compte de que, bueno, de que no era que jo de sexualitat estigués a menys 25.000, sinó que en realitat estàvem totes en aquest punt, no? I recordo també pues, que jo vaig tenir la sort de que era una mica de les petitones del grup, no? Quan jo vaig arribar i tenia gent, bueno, dones més grans, que, bueno, que també en els debats, que jo al principi no deia gaire res, pues, anava aprenent pues, bueno, coses que moltes m'han servit, que moltes m'han destruït la sexualitat, també és veritat, o sigui, seria molt crítica amb coses que dèiem en aquell moment, però entenc la situació que hi havia, o sigui, partíem d'una... Vull dir, de dones que evidentment que no, no,
que la sexualitat era una paraula que no entrava en el seu vocabulari, que el plaer moltes vegades el desconeixien, que estaven com molt sotmeses a les necessitats sexuals de la parella, a més, sense mètodes anticonceptius, amb la qual això suposava embarassos no desitjats, no? I tot això remou moltes coses. Tot això et va fent, però què està passant en aquesta societat, no? I et va fent despertar, però des de lo concret, des de lo que t'expliquen les dones en el dia a dia, no? No sé com se'ns va acudir. A mi m'agradaria que alguna de les de Daia m'expliqui com es va acudir, no? Tot el tema de les sessions d'autoconeixement, no? Que no sé si perquè després sí que la Leonor Taboada va fer el llibre aquell que va ser com molt, molt conegut, no? Sobre autoconeixement, però jo crec que ja abans fèiem alguna cosa, no? Sobre d'autoconeixement i tot el tema dels diafragmes, no? Com se'ns acudeix? Qui? Perquè ara fiques a la xarxa diafragma i saps que, no sé, jo tinc un blog de ginecologia crítica que es diu Tròtula Crítica i m'escriu molta gent, escolta'm, on puc aconseguir diafragmes? Puc tenir algú com... Però en aquella època com ho veu fer? Jo us ho pregunto a vosaltres perquè jo en aquell moment no... Jo no ho recordo, jo estava intentant pensar com arribem a saber que hi ha un mètode que es diu diafragma, som capaces de tenir jocs de prova que segurament els vam tenir que aconseguir a Anglaterra, algú ens ensenya a com es col·loquen i com es mesuren i nosaltres comencem a fer-ho, però sí, algú em pot explicar com vam arribar a tenir... La Sun Villatoro, nosaltres, evidentment, també defensàvem mètodes que fossin naturals o poc agressius o tal, i un de, a part del preservatiu, doncs era el diafragma. La Sun Villatoro ens va ensenyar a prendre mides i a ensenyar a col·locar-los, i es feien aquestes sessions, i teníem un contacte a Anglaterra que a vegades que ens enviaven diafragmes, o també algun ginecòleg que col·laborava amb nosaltres ens els demanava, i també nosaltres havíem fet algun viatget a Londres i havíem tornat carregades, vull dir, de diafragmes i de dius. I havíem tingut algun que otro susto, però els aconseguíem passar. Quan els anàvem a buscar, que ens els enviaven, constava que eren tetines de biberó. De totes maneres, el que sí que és veritat és que vam començar així amb la idea de fer un moviment, però d'un moviment mixte, a l'estil del moviment que hi havia francès, era un moviment de planificació familiar a França, que estava composat per dones, homes, tal, i vam intentar crear aquest moviment, amb reunions amb ginecòlegs, al Col·legi de Metges, amb el Deixeus, amb el no sé qual, però va arribar un punt que vam dir que no ens anava aquesta història, que volíem ser més un grup de dones, que creiem que érem un grup de dones i dones feministes, i llavors és quan ens posem el nom aquest, Daia, no és per l'autoconeixement i anticoncepció, però que en realitat després ens dèiem Daia, però sense que volgués dir res, pràcticament, no? I llavors és també quan comencem amb el tema de l'avortament, no? O sigui, fins llavors només eren classes, aquestes xerrades d'informació i tot això, però arriba un moment que comencem a donar informació sobre el tema de l'avortament, i el tema de l'avortament és un tema absolut. Ens va desbordar. Ens desborda totalment. Continues? Dic que has donat la paraula, si vols continuar en aquesta fase. Puc continuar.
Jo, sobretot aquestes... diguem, a mi, per exemple, la part de l'autoconeixement em va semblar com... Bueno, era com molt interessant, no? Perquè no sé com recol·lectaven dones, però venien dones o ens trucaven, o de les vocalies de dones, suposo. Penseu que en aquell moment, clar, l'anticoncepció hormonal no te la donaven fàcilment, si no era com a regulació del segle, no hi havia dispositius intrauterins, el preservatiu, encara que deia ella que era un mètode molt desprestigiat perquè se suposava que en un matrimoni això no s'utilitzava, o amb una parella que se quieren no s'utilitzava, això s'utilitzava per anar de putes, per protegir-te de les infeccions de transmissió sexual. Per tant, estava molt mal vist l'ús del preservatiu dintre d'una relació més o menys, diguem, heteroestable, no? Llavors, realment les sessions aquestes d'autoconeixement, clar, ara a mi se'm fa, o sigui, com a ginecòloga penso, fuà, no sé què xulo seria, però ho he intentat refer alguna vegada i no ho he pogut refer, no? El fet de... continuem tenint molt desconeixement del nostre cos, moltíssim, vale? I de parts visibles, no? O de parts que podem veure amb algun tipus de tècnica, no? I això d'arribar a una sessió i que tu diguessis, va, ens traiem totes les faldilles, les calces, ens anem a mirar el clítoris, les unes ens miràvem els clítoris de les altres, no l'identificàvem, perquè hi havia gent que no tenia ni idea del que era el clítoris, no? Ens ficàvem un espèculum, miràvem que els fluxos d'una era diferent de l'altra, bueno, li traiem molt suc en allòs, no? I crec que va ser una cosa útil per les dones. No sé si actualment podria ser útil o no. Jo crec que aquelles associacions estaven molt relacionades amb la utilització del diafragma. Sí. I la gent que venia, molt sovint, era gent que ja li havien proposat quan venien a tindre informació sobre l'avortament, que un dels mètodes que podia utilitzar i que nosaltres mateixes utilitzaven personalment era aquest, i que donava molta autonomia i que es podia utilitzar fàcilment, i que nosaltres feien sessions d'autoconeixement per ensenyar. I començava per l'anatomia, en la teoria, l'anatomia en la realitat, i veure com actuava aquest mètode, i que consistia també en veure una mica els genitals internes també, per això de posar un espèculum, perquè l'objectiu era que tapessi el col de l'úter, i el col de l'úter, que semblava que era una cosa que estava allí molt dintre i molt no era sensible, doncs que sí, que era sensible, invisible, i es podia tocar, i això doncs es feia així. Bueno, però també estava influït pel tema d'un moviment important que hi va haver del self-help, i d'un grup de dones de Boston que va publicar un llibre on hi havia tota una sèrie de formes naturals i d'aprendre a conèixer el propi cos. La veritat és que, perdona, bueno, no era només pel diafragma, Bea, perquè totes vam acabar amb un espèculum a casa, vull dir que era una forma de dir, bueno, pues, la qüestió era, pues, això, pues, aprendre també, pues, una cosa que era absolutament desconeguda, pues, de saber-ho, no? Perquè al principi, doncs, les xerrades eren molt teòriques, perquè la meitat de les coses ni nosaltres mateixes les sabíem, no? Però, bueno, pues, del diàleg amb altra gent i amb altres dones, doncs, realment al final, doncs, sí que, pues, mira, tothom vam aprendre, perquè a la Rosa li va canviar, jo crec que ens va canviar la vida a totes, no? De fet, aquest llibre, Bodies Ourselves, que en aquell moment no hi havia ni la versió castellana ni la catalana, que nosaltres la vam traduir més endavant, doncs va ser com molt revelador. I de fet jo, i suposo que moltes del grup, pensàvem que aquest llibre fet per dones, per d'alguna manera donar coneixement a les dones de com funcionaven des del punt de vista hormonal, des dels seus ovaris, i com inclús tenir autocura, no? Sàpiguer què era lo normal i lo no normal, tenir autocura, és una pena que s'hagi perdut tot això, o sigui, que haguem delegat. O sigui, jo en aquell moment realment em creia bueno, que ja érem unes quantes dones a medicina, que ara som moltes més, però parece que no se nota. I que, bueno, i que si seguíem per aquest camí, pues que, bueno, que les dones
tindríem molt coneixement i sabríem situar realment el que ens diuen els ginecòlegs en els seus discursos, perquè no ens agreden, perquè ens fan molt mal. ¿Vale? Per tant, i en canvi això ho hem perdut, o sigui, ho hem deixat anar. En aquell moment va ser com una espurna, no? Aquell llibre ens va revelar moltes coses, sabíem com tractar els fongs de manera natural, sabíem com regularitzar el cicle, quantitat de coses que ens explicaven aquests llibres a partir d'experiència de dones que eren més grans que nosaltres, i bueno, tot això ens ho hem perdut. A mi em sap molt de greu, perquè cada vegada que miro un llibre, que tinc l'edició castellana, la catalana i l'anglesa a casa, i de tant en quan me'l miro em fa com molta pena, no? Perquè penso que hauria sigut una bona via, no? Crec que, bueno, i aquí ara igual m'estic ficant en el futur i potser se'm notarà que ja estic una mica decebuda. Però sí, penso que anar a la lluita, continuem lluitant per moltes coses, hem aconseguit moltes coses, però penso que també n'hem deixat moltes de costat que ens podien haver portat, almenys, ja no dic a nivell global, perquè jo quan penso en global ho veig tot tan complicat de canviar que em sembla impossible, no? Però almenys a nivell individual sí que podíem haver seguit alguns camins de coneixement que ens haguessin fet dones més sàvies, no? I en canvi hem deixat molt la nostra saviesa o la saviesa que ens han pogut transmetre altres dones, les estem delegant, no? A poderes que sabem perfectament quin tarannà tenen, no? Que és un tarannà heteropatriarcal de submissió on els cossos de les dones i segons quins òrgans de les dones no tenen cap valor ni avui en dia, no? Bueno, jo ho deixaria aquí perquè me parece que ja me estoy pasando. Bé, jo crec que ha estat molt, molt interessant, no? Com ens han explicat aquesta etapa d'empoderament i d'autogestió del nostre cos i que el descobrir sobretot la sexualitat, no? ens va ajudar una mica a ser més felices. Jo crec que per això, d'alguna manera, tothom es va enganxar una mica amb aquesta necessitat. I jo penso que, bueno, després parlarem de futur, però són coses d'aprenentatge, no? que hauríem de recuperar. Evidentment, van ser davant de situacions molt desventalloses, no? Que vam ser creatives, no? I vam aprendre molt. Jo, des d'aquest punt de vista, doncs, paral·lelament a aquest esforç que van fer les companyes de Daia, doncs, he trobat un fulletó de la Vocalia de Dones de Prosperitat on anunciaven totes aquestes xerrades que elles diuen, no? Jo penso que va ser un treball en xarxa molt, molt important i que va fer que fossin moltes, no? Llavors, bueno, és una mica com va començar i el treball que es va fer aquí. No teníem el WhatsApp, ni menys. Val. Sí. Amb el tema, a més de sexualitat, és com molt curiós, no? Diu una mica l'evolució del grup, que vam començar amb, no, recordeu les gràfiques de Master i Johnson, no? De la mujer multiorgàsmica, l'home no, la fase de resolució, meseta, no? I com, clar, va ser un grup que va ser uns 10 anys que vam estar, no? I com vam anar canviant discursos, canviant, no? Teories, diem, però per què ho diem, no? Això no ens serveix, no? I va ser també el fruit molt de ficar sobre la taula el que era la nostra sexualitat, el que eren les nostres penúries i les nostres joies a nivell sexual, no? Però això ens va fer, bueno, ens va facilitar, doncs, també un tipus de missatge a les dones que segurament arribava molt més que lo de te toques el clítoris, no es faci de meseta, excitació, no? Resolució, multiorgasmo, etc. Moltes dones ens van ensenyar moltes coses que també ens van ajudar a debatre, no? I a poder-les transmetre després, veient que tot res és quadradet, no? D'alguna manera. Hi ha alguna més de vosaltres que vulgui o fer alguna pregunta en aquests inicis tan meravellosos que vam tenir? Val. Doncs ara, clar, paral·lelament o com a conseqüència de tot aquest treball d'autoconeixement, autoaprenentatge,
suposo que es va també veure la necessitat de produir canvis socials, doncs, de com aquest model d'atenció i d'apropament a la sexualitat potser hauria de formar part, no?, d'un tipus d'atenció com més col·lectiva, no? I potser van començar les lluites per la necessitat de plànings, o sigui, sortir del que era el grup aquest més personal, perquè d'alguna manera això ho assumís la societat i les pròpies estructures, no? Llavors sí, estaria bé. A més, crec que, Rosa, vas participar, no? En el... Sí, jo també. I tu també, i així. Llavors, podíeu explicar, no?, aquesta incidència més social i política de les reivindicacions, no?, que sobre el tema de la sexualitat. Clar, llavors... Nosaltres pensàvem que realment hi tenien que existir centres d'informació i d'anticoncepció i és quan llavors, inclús abans, va ser a l'any 77-78, abans dels ajuntaments democràtics, inclús abans de les primeres eleccions municipals, que en un ajuntament de Barcelona se'ns planteja la possibilitat d'obrir un centre de planificació familiar. En l'organització i en com havia de ser aquest centre, doncs hi vam participar nosaltres i també gent, altres dones de vocalies de dones dels barris, no? El que passa que no era, o sigui, bueno, el primer centre, pues mira, encara tira que te va, però no era el centre que nosaltres volíem. O sigui, nosaltres sempre vam considerar que tot el que era tot el tema d'anticoncepció i tot això no era una malaltia, no era res, sinó, o sigui, pensàvem que el més important era que les dones coneixessin el seu cos, tinguessin informació dels mètodes que hi existien i que llavors lliurement poguessin decidir. Per això nosaltres defensàvem que les persones que estiguessin en aquests centres, a més, o sigui, no calia que tinguessin cap titulació, sinó que tinguessin una preparació i que coneguessin els diferents mètodes, i si llavors hi havia algun problema o alguna patologia, doncs ja es derivaven al ginecòleg o a qui correspongués, i que, a més, consideràvem que tenien que ser dones feministes. Evidentment, doncs això no va ser així, no? En el primer centre, doncs, potser sí que hi va haver dones que venien de tal i que hi havia... o sigui, que tenien aquesta, diguéssim, aquest bagatge, no? I que amb la seva informació, doncs, això es també es transmetia, però evidentment, i una altra de les coses que va fallar, i jo crec que aquesta és la més important, és que realment hi tenia que existir una comissió de dones de control d'aquests centres que mai va existir. I llavors ja, clar, aquests centres sense control i sense, doncs, van derivant, doncs, ja com a centres que treuen, doncs sí, donen una assistència, una informació, però tot això que dèiem, doncs, del coneixement, de l'empoderament de les dones, de tal, doncs tot això ja queda totalment diluït i desfet, no? Es creen dos o tres centres d'aquests municipals i, com ja sabeu, doncs, fa uns anys això va passar ja a el que és el servei de salut i ja com una cosa, doncs, sanitària i evidentment, doncs, encara molt més estructurada, sense tota aquesta possibilitat d'informació, de compartir, d'autoconeixement, tot això, doncs, totalment, perquè ja passa a ser, doncs, un acte mèdic o de salut o completament diferent del que inicialment nosaltres pensàvem que havia de ser. Home, de fet, per exemple, en els centres de plani, una de les coses que vam poder mantenir, que després al llarg dels anys, doncs, jo almenys la veig molt críticament, però igual en el moment en què va obrir el primer centre de plani, que era molt important, era el fet de que cap dona, d'alguna manera, podia passar a una consulta, diguem ja, per triar mètode anticonceptiu sense passar... en aquell moment no sé ben bé com en deien, xerrada informativa sobre anticonceptius, m'imagino, però en realitat era
diguem, la idea inicial de Daia quan va plantejar aquesta xerrada era empoderar les dones en la seva sexualitat. O sigui, una de les grans pors que teníem en aquell moment és que l'accés relativament fàcil als anticonceptius el que fes és la sexualitat molt més fàcil pels homes, no per les dones, i que les dones, d'alguna manera, amb una sexualitat no reconeguda per elles mateixes i no necessària per elles mateixes, doncs es convertissin, doncs, bueno, en, per dir alguna cosa, esclaves sexuals de les seves parelles. No? I això és un tema que ens preocupava molt en aquell moment. Jo me'n recordo grans debats sobre aquest tema. No? I llavors, doncs, en aquesta xerrada, el que intentàvem, o la gent que treballava en els plànings feia, era xerrar molt de sexualitat, del dret a dir no, del dret a tenir relacions realment quan tu vols, de com tenir-les, de com negociar, vull dir, coses que, bueno, que això és evidentment ara amb qualsevol consulta d'anticoncepció no hi entra. O sigui, de fet, feien bastanta militància feminista en aquestes xerrades. No? Esteu d'acord? Sí. Bueno, perquè de també... fet, era una xerrada aleccionadora, bàsicament. No, però també, nosaltres també inicialment pensàvem, no, que la por a l'embaràs, no, era un dels motius d'insatisfacció sexual, no? Que, bueno, pues, a lo millor després potser vam pensar que no era tant així, però que la por a l'embaràs, doncs, moltes vegades feia que la gent, doncs, no es relaxés, que no tingués unes relacions com ho hauria desitjat, no? I llavors el fet de tenir anticonceptius, doncs, que aquesta por podia desaparèixer, no? Passa que evidentment hi havia més altres coses que no pas només la por a l'embaràs, no? Potser també en aquest tema heu tingut experiències, preguntes, veig, o sigui, les implicades, no? En el procés estaria bé que compartíssiu. Algunes de vosaltres veu anar al primer centre de planificació familiar, per exemple? El de Torre Llobeta. El de? El de la Sagrera. No, però aquest ja era molt posterior, sí, eh? Vinga. Canyelles. Primer va ser Torre Llobeta. Torre Llobeta. Bé, potser de Torre Llobeta es podria, ja que és el primer, si podíeu també... La Montserrat Espunya, molt... No és... Cati, tu potser que estaves al Carmel, no? Pots compartir una mica. Sí. Sí, Cati, sí. No, bàsicament, els serveis de salut pública, a més, en aquell moment, aviam, hi havia bastant dèficit en general, no? Vull dir, han anat millorant molt els serveis de sanitat pública. Jo penso que, o sigui, la meva sensació des de fora, des de qui vam estar negociant, intentant que s'obrís, és que allò era com un oasis de, almenys molt al principi, eh? Després les coses van degenerant, però que era com un oasis de benestar per les dones. Això és la nostra impressió, ens agradaria que... Vull dir Bueno, clar, jo és que en principi ja havia estat en el grup, en un grup de dones que estàvem al Carmel, que era com quan estàvem en la lluita per aconseguir el planning, no? I aleshores, quan explicàveu això de l'espèculo i tot això, ja me'n recordo, amb la Txelo, sí. Bueno, estàvem allà, l'Àngels, tot el grup que estàvem allà, doncs que van començar, van aconseguir els llibres aquests dels cossos i tal, i bueno, i fèiem això, els espèculos, els miralls, tot aquest procés d'autoconeixement, no? I això va ser com brutal, perquè era que no ho desconeixíem totalment, però ens atrevíem. Vull dir, eren les coses que després no ho hem fet, no? Però en aquell moment ens atrevíem a provar, a investigar i coses així, clar, i amb la lluita, amb l'associació de veïns i amb tot, quan es va aconseguir el planning, que jo crec que de Barcelona va ser el primer. Sí. Perquè em sembla que Catalunya no, però de Barcelona sí que va ser el primer. Catalunya. Pues, no, de Catalunya em sembla que hi havia un altre... No? Bueno, havia un altre en el Prat, perquè vaig... Que un dia va haver una discussió de que si no havia sigut el primer a Catalunya, però bueno. El fet era que va ser... Però bueno, que va ser molt important pel barri, perquè després de tota lluita el que va significar és tenir accés d'una forma, pues, potser va arribar a ser massa institucionalitzada, no? Que llavors sí que es va convertir en un temps, pues, va acabar sent del que volia ser una forma diferent d'atendre les dones,
pues, va acabar sent pues, un espai que es va acabar fagotitzat per l'institució i per la classe metge. I, bueno, i després les companyes que hi van treballar pues, intentaven fer tot el que podien, però clar, diguem-ne que la dificultat pues, va ser complexa d'intentar fer un altre model. També és cert que en aquell moment, com també va ser tota l'explosió de, bueno, de la democràcia, de la participació en els espais polítics i tal, també va haver com una mena, bueno, el que passa en altres moviments, no? Que va haver com un trasbàs de persones cap a les institucions i per participar políticament, no? En altres espais. I jo crec que això també el moviment feminista en aquest cas també ho va patir, no? Una mica, en aquest sentit. Si vols dir alguna cosa més. No, bé, ja. Ja està. Bé, potser també dins de les reivindicacions i del treball que es van portar tant per part de les professionals, de les feministes, activistes, penso que el tema de l'avortament, no? També se li va dedicar molt de temps, també va ser una lluita important pels drets de les dones i una mica, potser també podríeu fer memòria, no? De quin procés va tenir, com veu participar en aquest tema o les que esteu en el públic, no? Com l'avortament lligat a lo que era els drets sexuals i reproductius i com desvincular el tema del plaer i de la sexualitat del tema de la reproducció, no? I també els canvis legislatius que es van d'alguna manera tenir que produir pel fer possible això del dret al propi cos. Home, no sé, l'avortament era evidentment una de les reivindicacions. Vull dir, és que jo, no sé, recordo hasta inclús quan s'estava discutint el tema de la Constitució, no? Que era, no sé, per una paraula, no? Que era todos tienen derecho a la vida, o si posaves una cosa, posaven una altra, però realment ja s'ho van muntar precisament doncs, per seguir doncs, prohibint el tema de l'avortament, no? Llavors, el tema de l'avortament sí que és veritat que inicialment es donava informació a la gent que venia a preguntar, perquè, clar, hi havia molta gent que avortava també de qualsevol manera, vull dir que moltes dones morien o quedaven amb seqüeles greus, no?, per sotmetre's a avortaments en molt males condicions. Llavors es va començar a donar informació de l'avortament, però enviant les dones a fora, no? A França o a Londres o a Amsterdam. I bueno, pues, inicialment pues, donàvem les adreces i la gent pues, després, quan venien, pues, contactàvem amb ginecòlegs pues, més o menys propers perquè els hi fessin la revisió, perquè és que no podien anar a qualsevol metge a fer una revisió perquè podrien, inclús, doncs, que les haguessin detingut i tal. Però després ja el que vam començar a fer eren unes xerrades col·lectives pel tema de l'avortament, perquè vam pensar que les dones tenien que ser conscients que no era un problema individual, sinó que era un problema col·lectiu. Llavors doncs, fèiem unes sessions de 30 o 40 persones a la vegada, dones, que volien avortar i llavors explicàvem tot i explicàvem que realment s'havia de reivindicar el dret a l'avortament i quan acabava la sessió informativa doncs llavors els hi donaven les adreces. També demanàvem que tornessin i que vinguessin també a fer, doncs, a informar-se sobre anticoncepció, però amb la tornada no teníem gaire èxit. Però realment el problema era tan gran, o sigui, que nosaltres pues, podíem veure en una tarda, pues, no sé, 200 o més persones
ens trucaven per telèfon de tot d'altres llocs de l'estat, donàvem informació per tal, bueno, en fi, o sigui, un desborde total, no? Llavors, la qüestió del tema de l'avortament i de pues, perquè havien arribat a aquella situació que volien avortar, pues, moltes vegades també explicaven les seves històries de com havien arribat allà i, clar, pues, eren coses que evidentment afectaven, no? Vull dir que no era fàcil. Llavors, així vam estar molts anys, molt de temps, no? Recordem també que en aquella època pues, bueno, una dona per tenir passaport, per exemple, necessitava l'autorització de la parella o del marit, bueno, del marit o del pare, que molta gent no tenia passaport. Vull dir que tampoc era tan fàcil anar fora, no? No sempre era fàcil. I per viatjar també tenies que tenir el permís del marit o del pare. Ja venien menors d'edat, evidentment, no? I bueno, tot això es va fer que de mica en mica, com que les persones de Toulouse i Marsella que feien avortaments allà ho feien per aspiració i ho feien en unes masies, no ho feien dintre d'un context hospitalari, no? Aquí vam perdre una altra oportunitat les dones, perquè fer una aspiració és una cosa molt, molt senzilla, vale? Però bueno, no ho vam voler agafar, no? Però en aquell moment bueno, el que feien per aquestes persones que no tenien passaport i per tant no podien viatjar fora o que no tenien diners o que eren menors o coses així, doncs organitzaven bueno, avortaments col·lectius, no?, en les cases d'alguna persona. O sigui, si venien, de fet, de totes aquestes persones que podien venir una tarda, doncs més o menys fèiem l'explicació de les diferents mètodes d'avortament, de quines condicions s'havien de tenir per cada una, quines mesures d'higiene, etcètera, etcètera, adreces, i finalment doncs, les persones que podien anar a Londres, perquè ho tenien tot bé per anar a Londres, se'ls donava a les adreces. Les persones que podien anar a França o preferien anar a França, que era molt més econòmic, doncs a França. I les persones que al final es quedaven, que no podien anar enlloc, però bueno, fèiem una reunió específica per a aquestes persones que farien l'avortament a casa d'una d'elles. Una d'elles habitualment deixava la seva casa i o a la taula del menjador o a la taula de la cuina doncs anaven passant totes les dones, no?, que podien ser cada cap de setmana, doncs 7 o 8, venien la gent de Toulouse i Marsella. Vull dir que van ser bueno, experiències molt arriscades des del punt de vista, vull dir, perquè això es va començar en l'època en què Franco vivia i evidentment estàvem totes... No, ja no. Ja no vivia, però bueno... No, segur que no. Bueno, però encara no era legal, no? Bueno, vull dir que sí, que estaven fitxades. I llavors una altra cosa super, super divertida eren les taules rodones, no? Quan comença, bueno, es mor Franco, comença tots els ajuntaments predemocràtics i tal, pues, clar, ens convocaven, a part de les xerrades al barri, de les rodalies, les sessions d'autoconeixement, les sessions d'avortament i tal i qual, pues, ens convocaven a taules rodones que podien ser comissions obreres, un curso de sexualitat, anticoncepció i tal, de 40 hores. A la universitat de no sé què, a la ràdio, a on fos, no? I les taules rodones sempre consistien, evidentment, hi havia un advocat, sempre. Hi havia habitualment un ginecòleg, hi havia normalment un cura i hi havia una feminista. Jo allà vaig decidir que seria ginecòloga. Perquè ja me'n vaig donar... Però jo estava fent medicina, no? I pensava, per què aquesta persona, o sigui, el que jo dic, que explico una realitat que la vivim cada dia i aquesta persona igual no s'ha enfrontat mai a cap dona amb necessitat d'avortar, pues lo que explica ell, tothom amén, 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 i el que deia la feminista pues, tenia molt més valor. I vaig dir, bueno, pues jo soc metge i seré ginecòloga, no? Ella va decidir. Però eren taules rodones molt tenses. I va haver-hi realment una temporada, diguem, d'una agressivitat entre els que després s'ha anat amortiguant, no? Entre la gent provida i la gent diguem, que estaven pel dret a decidir i tal, molt, molt intensa. No? I va ser, bueno, diguem, va ser tot el tema que, bueno, que es va, i ens va agotar molt. Jo crec que allò ens va agotar molt perquè era molta, molta dedicació, moltes hores, evidentment totes voluntàriament, no? I bueno, ens va cremar molt i bueno, després ja quan s'hi van ficar els partits polítics a fer la reivindicació pròpia i tal i qual encara ens vam relaxar totalment. Sí. Bueno, estàvem molt cansades, jo crec. Van ser 10 anys molt intensos. Sí.
Jo potser afegir que a tot aquest esforç, no, des del coneixement tant de les professionals com de les pròpies dones, paral·lelament també això va aterrar als barris, no? I el treball d'acompanyament que van fer també les vocalies. I llavors, precisament, també per dir que la cosa era real, doncs en aquest fulletó de la vocalia de dones de l'Associació de Veïns de Turó de la Peira, doncs s'anuncia unes jornades del moviment feminista a nivell estatal que es fan al Jardí Mundet, on el moviment feminista, o sigui, les companyes ja han explicat que elles van participar en tot aquest procés dels avortaments, de fer els avortaments, però de cara a tenir una incidència política com a propi moviment, doncs en aquestes jornades es van fer dos avortaments públicament, doncs, per les dones que van participar. Jo crec que això també va ser un acte de desobediència civil, no?, que també d'alguna manera doncs, va propiciar el que es fessin canvis legislatius i bueno, com una lluita col·lectiva que reforçava una mica tot aquest esforç que les companyes doncs van fer. No? La redacció de l'intent de la primera llei d'avortament, que encara recordo jo, que eren Comissions Obreres, jo no sé si ho recordeu, això. Sí, no està. Sí, que vàrem estar presents, després també ens van demanar de donar suport per escriure la primera proposta de llei d'avortament, que després no va tirar endavant, però que va ser des del PSUC i des de Comissions Obreres. Jo recordo que havíem anat en reunions i que la que portava la veu cantant era la Dolors Calvet, en aquells moments, que va ser una dona que amb això va lluitar molt. No? I el redactor, el jurista, era pues, el Mena, el que va ser el fiscal general de Catalunya. Amb la qual cosa, imagineu-se, parlem, no sé quin any devia ser això, però després aquesta llei no va anar endavant, no? Però jo també recordo un dia molt emocionant amb una jornada, bueno, em sembla que era una trobada internacional per l'avortament que es va fer a la Sala Villarroel, que era un acte clandestí, no? I que van venir companyes de tot el món, no? A apoyar, no? Era l'etapa aquesta predemocràtica, no? També a apoyar, bueno, no? La reivindicació de nosaltres respecte a l'avortament. Sembla que és cada dos anys o així es feia aquesta jornada, es va decidir fer Barcelona clandestinament a la Sala de Villarroel, estaven totes cagadites, però bueno, no va passar res. No, i es va omplir moltíssim la sala, estava a tope la Sala de Villarroel. Ja no la tenia, és que a vegades això que dèiem, la memòria l'anem fent amb totes les que estàvem al grup, perquè cada una té la seva part, no?, de memòria. Bueno, perquè fèiem moltes coses. Segons la història personal, també, yeah. No? I del tema. El dia va ser molt divertit. Sí que és cert que les que hem continuat atenent, escoltant dones, no? Perquè jo també doncs, he fet el mateix recorregut una mica que la Rosa, doncs aquesta cosa de tenir en compte tot, la sexualitat i l'escolta, no l'hem perdut mai nosaltres. No? Però sí que és cert que costa molt ara que les persones puguin entendre que necessiten una dimensió molt més àmplia per poder atendre aquestes qüestions. És curiós. Però també vull dir que jo penso que s'ha avançat i hi ha serveis doncs, que tenen bé i que poden, no? que han canviat coses. També hem de ser una mica optimistes. Sí, jo una mica d'aquest espai que hem estat una mica ara fent la memòria i explicant el que va passar, jo recolliria el fet de que davant de les transformacions socials doncs, hi compta la coherència personal, aquesta implicació personal de la gent que va decidir fer els avortaments, fer les atencions, i compta un moviment social com un moviment feminista que va estar d'alguna manera pressionant, que molts cops davant de les propostes legislatives doncs, sempre hi havia doncs, els qüestionaments, no? quan va ser la llei
pel tema del supòsit, no? de quan es podia avortar, de si el perill de la mare, qüestions econòmiques, doncs allà també estàvem, com el tema dels temps, no? de les setmanes, no? Així. Vull dir que d'alguna manera les transformacions socials es fan una mica des d'aquesta vessant de coherència personal, de moviment social i de canvis també polítics, no? que podíem resumir el que ha estat aquest tema i que suposo que encara avui està en vigor i és necessari. Llavors, aprofitant, i com veig que per l'horari doncs moltes marxeu, jo penso que és també important que hem parlat una mica de passat, una mica de present, potser de futur, en el sentit de que tant la Rosa Maria com la Mercè en aquests moments estan treballant en aquest àmbit vinculat al tema de la salut. Primer, com veieu aquesta evolució, si hi ha coses, conceptes que han canviat, i quins aprenentatges penseu que es poden recuperar doncs, dins d'aquesta lluita per nous models de salut, de concepció de la sexualitat, podríem d'alguna manera recuperar, imprimir per un futur més esperançador. No sé, jo crec que quan... O sigui, la sensació que jo tinc quan vam començar amb tota aquesta història, evidentment, clar, van passar anys, totes teníem 20 anys o poc més, i que, bueno, jo crec que la sensació que teníem és que podíem canviar les coses, no? Vull dir que realment, o sigui, el que nosaltres fèiem canviaria les coses, no? Jo penso que una mica això és el que potser ara hem perdut una mica, no? Llavors, jo crec que sí que s'ha de... no sé, jo sí que he treballat en el tema de reivindicar la sanitat pública i un sistema... pues un sistema també pues que tracti bé a les persones, no? Que no estigui tan medicalitzat, que no sigui, no? Una mica recuperar també doncs, la possibilitat de que les persones doncs, estiguin informades, se les atengui, se les escolti, perquè moltes vegades amb la situació que tenim en aquest moment amb el sistema sanitari públic, amb visites de 5-7 minuts, realment la possibilitat d'escolta de les coses és molt difícil, no? I d'alguna forma humanitzar una mica el sistema, no? Que està, a més de medicocèntric, mercantil i de tot el que vulgueu, pues cada vegada és més difícil, no? De que hi hagi pues, aquesta possibilitat de què? Perquè hi ha molts interessos al mig, perquè hi ha les farmacèutiques, perquè hi ha les no sé qual, i tot és complicat, no? I la gent realment pues, té por, està poc informada o coneix poc les coses i moltes vegades doncs, o la majoria es deixa fer, no? I sense, no només amb el terreny que podríem dir més de les dones o de ginecologia o ginecològic, sinó en tots els aspectes en general, no? I que realment doncs penso que és necessari, vull dir, és necessari lluitar per les coses que volem, no? Perquè donar-nos així sense lluita, això és impossible. I que quan aconseguim una cosa, que és el que penso que va passar amb els centres aquests, doncs no hem de deixar, no? Que ja funcionarà, no? Perquè una mica potser a partir de l'arribada de... no, dels ajuntaments democràtics i de tot això, ens va semblar que ja no calia, perquè ja hi havia unes altres persones que ho farien, no? I penso que això és el que no podem permetre, no? O sigui, si a lo millor hi hagués hagut un grup doncs, del barri o del que fos que hagués controlat el funcionament d'aquest centre, pues, segurament pues, hagués funcionat millor, no? Que és, de fet, el que estem reivindicant ara, no? Que hi hagin mecanismes de participació
pues, tant en els centres d'atenció primària, perquè la gent del barri doncs, pugui intervenir i pugui opinar i pugui decidir sobre les coses que li afecten. No? Bueno, jo crec que nosaltres com a persones segurament sí que hem abdicat molt de les il·lusions que teníem en aquell moment. Jo també em semblava que canviaríem el món de les dones, com a mínim. I sí que ha canviat, però ha canviat malgrat nosaltres, no? I bueno, jo vull tenir la, bueno, la il·lusió, no?, de que almenys en tots els anys que jo he sigut directora de serveis de ginecologia, pues he portat el meu petit gra de sorra, que és una visió una miqueta diferent de la ginecologia habitual, no? I, però evidentment no m'agrada la ginecologia que hi ha, i, però sí que crec en la força de les persones, i quan una cosa hi creus de veritat crec que saltes molts obstacles, no? I bueno, us explicaré nada, una coseta molt breu, però jo vaig, fa 5 anys vaig començar una nova aventura professional, i era una aventura en la que, bueno, molta gent em deia, però el que fas és legal, no és legal, però això ho pots fer-ho, no? Com per exemple donar testosterona, tal, i bueno, he entrat en una aventura fantàstica, no? Que vinguent del feminisme, a més, és com molt, per mi és molt enriquidora, que és tot el tema de què és ser dona, ser home, què significa el gènere, què significa el cos biològic. No? Però des de fa 5 anys vaig començar de manera molt, molt, bueno, com molt d'amagat quasi, no? A tenir una consulta que teòricament era de ginecologia per a dones que els atreien sexualment les dones o persones amb cossos dissidents, i molt de mica en mica, molt de mica en mica, en 5 anys, jo soleta he aconseguit que aquest servei sigui la porta d'entrada al sistema de salut públic de les persones transsexuals. Han passat 1.000 persones pel servei, i bueno, és una petita victòria més que jo ja sé, o sigui que mentre he estat sola, que he estat durant 4 anys absolutament sola, tenia el meu esperit, ara ja està en fase d'institucionalització, i li queda el mateix que li passaran els plànings. Perdrà l'esperit. Però el dilema entre bueno, fer la teva aventura i ficar-hi hores, esforços, voluntat, escolta, i que allò es tiri endavant, arriba un moment que tu sola no pots. Llavors has de demanar ajut, i no totes les persones tenim el mateix grau de compromís, s'institucionalitza i probablement, per sort, em jubilo en 3 anys i pico, o sigui que espero que quan em jubili encara mantingui una miqueta l'esperit, perquè si no és bastant decebedor. I passa amb, totes les coses que molta gent ha iniciat amb molta il·lusió. És molt difícil trobar persones amb la mateixa energia, la mateixa força i les mateixes ganes de tirar endavant. I es poden trencar moltes barreres. Jo estic, diguem, com molt decebut a nivell global, ja dic, les grans globalitats polítiques jo m'hi perdo, no? Però amb coses concretes tots podem fer moltes coses, moltes, vale? I ahir depèn de nosaltres. Però jo amb teories no m'hi entenc, no? Ens perdem a vegades amb teories i a mi m'agraden les coses molt concretes. Gràcies. Bé, potser, per l'hora que és, no sé si teniu sobre també aquest espai, no? de compromís i de futur, si voleu compartir. Penso que la Rosa Maria també ha introduït un tema que no l'hem tractat i és vinculat a tot el treball en temes d'identitat sexual i de gènere, que també ha estat un dels temes que s'ha treballat dins d'aquesta perspectiva del moviment feminista, que no hem pogut abordar, i llavors, no sé, i si no... Sí. Jo només voldria fer una mica de pregunta a la taula, perquè abans heu comentat el tema de sexualitat. O sigui, jo crec que s'ha aconseguit i s'ha institucionalitzat tot el que seria el tema de reproducció, però tampoc conec massa el món jove. No puc opinar, però em dóna la sensació que a nivell
crec que es parla poc de sexualitat i crec que s'enfoca molt en una sexualitat, la pornografia està aflorant, llavors és una sexualitat molt relacionada amb el coit, què passa amb les dones grans, què passa amb moltes coses, que jo no sé si a nivell d'institució no es fa, si es podria anar incorporant amb tota la col·lectivitat o els intents de, a nivell de barris, doncs això, promoure grups amb casals de joves, amb centres cívics, una mica per treure aquests temes, casals de gent gran. Vull dir, també he estat un any en contacte amb gent gran i sembla que la sexualitat no existeixi, no? Perquè com que la centralitzem molt amb un coit, que si puja, que si baixa, que si hi ha sequedat o no hi ha sequedat, i la gent es queda amb això, no? O amb gent jove, no sé això com ho veieu vosaltres des de la perspectiva també feminista i una mica per desmarcar-ho del món de la sanitat més que de salut, no? Perquè una cosa és la salut sexual i l'altra cosa és l'atenció sexual que pots tenir, pues, això, per anar que et donguin un anticonceptiu o... Jo crec que aquí no hi ha ovaris. Vull dir, diguem, en el nostre país no hi ha ovaris de muntar algú, diguem que sigui algú continuat, no? Al llarg de tot el currículum escolar, no? Vull dir, el sexe fa por. Vull dir, fa por. O sigui, els mestres, mira que s'han fet cursos de formació, de formadors, però fa por, fa respecte parlar d'aquest tema. Pues no sabem molt bé per què és. Seria... Aquest és un camp com molt verge, encara que hi ha molt, eh? Hi ha molta informació, desinformació, mala informació, i seria un camp molt xulo per treballar des de, però des de, diguem, des de la base, no? I oferiria segur una bona atenció a les persones. Però bueno, també s'ha institucionalitzat una mica. O sigui, si tens problemes sexuals, te'n vas al sexòleg, vull dir, no? Llibres d'autoajuda... Bueno, també ho hem deixat perdre, no? El fet de... I segur que podríem deconstruir molt la sexualitat que vivim totes, o moltes de nosaltres. Perquè l'hauríem de desconstruir, potser, en moltes parts per tornar-les a construir. Perquè el model el tenim, és que el tenim en els genes. És que són segles de tenir un determinat model. I no el trenques tan fàcilment. Perquè la sexualitat no sols depèn de tu, també depèn de l'altra persona. I llavors aquí, clar, és una negociació que és complexa. Però no, no ens atrevim. Jo crec que no ens atrevim. Que planteja una crítica dura i profunda inclús a nivell sexual del sistema patriarcal i jo crec que es veuran coses interessants perquè això està passant, eh? Està passant, potser nosaltres no estem a la vora de saber-ho molt bé, però està passant. Jo he tingut indicis aquest hivern en unes xerrades amb gent, bueno, unes conferències i unes postes en comú que ha hagut al CCCB de l'Escola d'Humanitats i ha vingut gent molt interessant que ha fet discursos molt interessants i que ha plantejat realment coses molt interessants, no? Per desconstruir una mica aquest sistema patriarcal que tenim aquí dintre, no? Justament això de el que parlaves, no? O sigui, jo crec que s'està movent. Teòrics n'hi ha, no? Sí. Però l'altra cosa és una massa crítica mínima que pugui tirar endavant això. No. Teòrics, acadèmics, tal, n'hi ha. Però algú de base que realment digui, vale, me pongo, jo no tinc títols, però me pongo i me lo voy a currar per, no? per bueno. Bueno, jo, si no parlo a vegades... No, jo agrair-vos molt les exposicions, perquè per mi no han sigut el meu propi relat de vida, no? Proper, perquè tinc una mare molt feminista i per tant jo no sempre he sigut feminista, però no podia, a casa meva no es podia dir que no fos una altra cosa, no? A mi em sorprèn, perquè jo sí que sóc filla segurament de la institucionalització de tot plegat, no? I com relats que feu tan... agosarats, o a mi m'ha encantat quan deies, fèiem, quan els plànings deies, fèiem allò relat feminista i acció política, ostres, jo això no,
en quin moment es perd, no? I com medicalitzem la salut o tecnifiquem les coses, i aquesta cura, aquesta proximitat dels serveis o això, jo crec que aquí també tenim l'Esther, que treballa molt en temes de salut, n'hem de parlar molt, no? Jo també estic en crisi amb les teories, del món de la sociologia, i estic molt en crisi, però agrair-vos el relat i em sorprèn, no? Com, bueno, em sorprèn, però com ho hem professionalitzat i en aquí hem perdut tota la part de reflexió i acció i incidència política des de la pròpia professió, no? I a mi això, o sigui, agrair-vos molt que m'hàgiu ajudat també avui a fer aquesta reflexió. És que jo penso que encara que es dediquéssim a una, no, com una cosa molt concreta, o sigui, l'objectiu sí que era un canvi, o sigui, un canvi polític, no? I un canvi de mentalitat per arribar a un canvi polític. I després, bueno, que és la meva impressió perquè no he estat a lo millor vinculada, és que llavors el moviment feminista o s'associa al feminisme, no?, amb unes coses molt concretes i amb unes lluites molt concretes. En canvi, nosaltres teníem potser aquesta perspectiva com molt més global, no? No d'una... Bueno, com que és feminista, no?, és aquella cosa, no? Sinó, no, o sigui... o sigui, només es pot aconseguir això si hi ha un canvi total, vull dir, de la mentalitat, però un canvi que no beneficia només a les dones, sinó evidentment a tothom, no?, a tota la societat. I jo penso que nosaltres sí que teníem aquesta idea més global, no?, de canvi. Bé, doncs si us sembla, bueno, si voleu parlar més. Jo només volia dir una coseta, perquè estic molt d'acord amb el que deia la Rosa, que és tot aquest tema del feminisme, els feminismes s'ha institucionalitzat, ha entrat a la universitat, s'ha conceptualitzat, i tot és com molta teoria. Jo penso que és molta teoria. I ara hi comença a haver persones, que potser és el que deia la... que sí, que diuen que ha de sortir d'aquí, perquè si no surt d'aquí altra vegada, o sigui, és com si hagués fet un pas que ha de tornar a donar la volta. Llavors, la Marina Garcés, la filòsofa, en parla d'això, i penso que està molt bé les coses que diu sobre el pensament i sobre que hem deixat de pensar, que vol dir que hem deixat també de pensar el que es pot fer, el que no es pot fer i el que cal fer per fer política de demostració, no? Que seria una mica... el que deia ara la Marcela, no ho sé, volia dir això perquè em sembla que és molt interessant poder llegir aquesta senyora des de la filosofia, perquè ens aporta coses la filosofia. Bé, doncs agrair a les companyes el seu testimoni personal, les vostres aportacions, i jo penso que podríem anar-nos d'aquí amb pensar primer que tenim una... seguim tenint una assignatura pendent, és la sexualitat, que la sexualitat és no només parlar d'allò personal, sinó que parlar de sexualitat significa aquesta transgressió i aquest canvi socials i polítics. I jo penso que és un dels deures que potser ens hauríem d'anar d'aquí, de com a partir de la sexualitat podem transformar la vida, no? Perquè la sexualitat és vida. I en aquest sentit també encara una assignatura pendent més, que això en el llarg d'aquests 40 anys s'ha aconseguit poc, i és aconseguir una educació emocional i sexual a les escoles que potser permetria una transformació més en profunditat. I bé, no sé, jo crec que ha estat molt, molt maco aquest acte. I dir-li a la gent que no hi ha estat que ho visualitzi.